Per gaudir de plantes no cal tenir una gran superfície, no cal tenir una gran terrassa, un gran pati, un gran jardí. A interior es poden cultivar, però també amb una finestra, sense cap mena de problema. Si voleu tenir plantes al vostre costat, doncs només teniu que veure el nostre programa, el Jardí de Carles Herrera. Comencem. Quin gust, ja, amb aquestes flors, sí, aquests colors primaverals, ja. Sí, és que ja estem a la primavera. Ja estem a la primavera. A veure si arriba, de veritat. Sí. Tot i que encara fa una miqueta... Sí. Però les temperatures... Escolta, aquestes estan molt maques, sí. Però aquestes pobres... Això són girassols? Són girassols, sí, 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 sí. Però estan molt, molt malmesos, bé, no? No, s'estan obrint, algun li ha passat la flor, el que passa que... Val, aquestes, aquesta ja està, ja florit. Sí, aquestes plantes són plantes que han sigut cultivades amb hivernacles perquè en aquests moments encara no ha arribat la primavera, tot i que... Tu has dit, ja estem a la primavera. Bueno, anem fet, i venim, sí, diguem-ne, no? Estem dins, de, astronòmicament estem a la, sí, primavera, però ja saps que hi ha dies que fa fred, hi ha dies que fa calor... Una miqueta de muntanya russa. Exacte. Eh? Llavors, aquestes plantes, teòricament, vindrien florides cap al mes de juliol, cap al mes de juny, aproximadament. Però, d'alguna forma, es forcen una mica amb un hivernacle per tal de tenir-les. Ara, ja saps que la setmana passada va ser Sant Josep, sí, que hi ha moltes Maria Joseps, i se'ls regalen moltes flors. Per tant, ja està previst, no?, els hivernacles també, que clar, tinguin producció. Sobretot hortències, hauràs pogut veure moltes hortències. Mm. L'hortència només ve al mes de juny. Què passa? Que el mercat apreta. Demana. Demana, hi ha una demanda important. No ens basta tenir la rosa o el flor, que més o menys es cultiva en aquesta època de l'any, sinó que demanem més. Clar, els cultivadors avancen el cultiu per tal de que tinguem el nostre abast, doncs, varietat de plantes. En aquest cas passa això. Concretament aquests girassols han estat a fora, han agafat una mica de fred i per això han baixat les seves fulles. Són recuperables, per això? Són recuperables. Sí? Aquests ara aquí, amb aquests focus, al final del programa, segurament ja tindran més o menys les fulles aixecades. És per això que les flors, les plantes que comprem ara, sobretot aquelles més delicades, n'hi ha petúnies, n'hi ha sorfínies, n'hi ha aquests clavells, que també han sigut, potser, cultivats una miqueta... No? Sí, no tant, però són més fortes. Aquestes no tenen problema, les podem posar a l'exterior, no tenen problema. Però aquestes d'aquí són algo més delicades, igual que les hortències que us han regalat o que heu comprat en aquests moments, la teniu que tenir dintre de casa. I no vol dir que les hortències, ja ho saps, no són de dintre. No, poden estar a l'exterior, però les hem de tenir a dins fins... Quan que comenci a aixecar-se el temps. Quan ja la temperatura estigui estable i més, faci més caloreta, les, sí, podem treure. La podem treure. Però de moment, mentre estigui inestable, millor que no. I també el tema és que la flor no et durarà, com l'altre tipus d'hortència. La flor de l'hortència d'ara, d'aquí 3 mesos, acabarà, diguéssim, la seva floració i morirà. I ja no torna a fer flor fins a l'any que ve. Això què vol dir? Que moltes persones veuen els jardins que estan preciosos, les hortències en plena floració al mes de juny. I les de casa no, no? I què m'ha passat? Sí, perquè no floreix, no, la meva hortència? Què he fet que no floreix l'hortència? Doncs és per això, perquè se li ha avançat el procés i, clar, ella continua la seva vida. Clar, ella ja no torna a florir. No torna a florir fins que no... Exacte, no li canvi el clima, les hores de llum, etcètera, etcètera, que això fa que floreixin les flors. Per això és important saber el que comprem i, doncs, les condicions que ens donarà i les que hem de donar. Vull dir, aquí la teva pregunta... No sé aquí si està el quint de la qüestió, sí, home, sí, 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 tant. Que moltes vegades doncs, veiem plantes i dius, ostres, què està passant? Té algun què? Doncs ara parlem de com cada setmana de jardins. Què ens portes avui? Us ho vaig comentar una mica la setmana, sí, passada, veritat, quan parlàvem del jardí de Vila Amèlia. Recordeu que dèiem, la setmana que ve parlarem del jardí doncs, de Vila Cecília, perquè són jardins que realment eren un únic jardí, sí, sí, fa molts anys. En el seu moment estaven dividir, units. Exactament. És una finca que antigament doncs, va pertànyer doncs, a Eduardo Conde. Eduardo Conde, hem de dir que era un senyor que tenia molts diners d'aquella època, del 1900, i va ser el fundador,
almacenes del siglo. Y los almacenes del siglo eran la primera idea de gran superficie que va a haber a casa nuestra. Yo creo que a l'edifici encara hi ha la bola aquella, típica, que está sí. A dalt de todo, que está al principio de Calai. Al carrer Palai, exactamente. Sí, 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 sí. Doncs sí, sí, va ser el fundador i ell va tenir doncs, aquest terreny, era una finca rústica, va construir la seva residència i li va posar el nom de Vila Cecília en honor, com sempre es feia en aquella època. Exacte, la seva i en aquella època era típic les quintes, les masies. Les quintes on la gent estiguejava. Estava, on estiguejava i clar, eren d'un gran luxe. Sí, sí, sí. Hem de dir que ara, clar, aquest jardí s'ha convertit en un jardí doncs, d'ús públic del barri de Sarrià, està a tocar al carrer Santa Amèlia, i a una banda la Vila Amèlia i a una altra banda la Vila Cecília. I realment és un centre... Aquí, mira, això és el que veiem quan entrem pràcticament, hi ha un canal d'aigua, i veiem l'Ofèlia Ofegada, que és aquesta escultura de bronze, que realment és espectacular, crida l'atenció. I com veureu, hi ha tot d'aquests cipressos tallats que també fan unes formes una mica laberíntiques que envolten una miqueta tot el parc. Aquí veiem l'escultura. Si anem continuant una miqueta més cap endins, entraríem ja a la zona on trobem diferents camins, que entrem al centre, hi ha una gran plaça, que en aquesta plaça hi ha el Centre Cívic de Sarrià, que té molta animació. Molta animació. I era l'antiga casa d'Eduardo Conde. I allà es fan moltes activitats i hi ha molt de trànsit de gent. És un lloc tranquil, aquest parc, per visitar. Jo es diria, igual que l'Amèlia, de Vila Amèlia, doncs que és un oasis dins d'aquella massificació, perquè realment aquella zona de Sarrià està molt massificada. Al voltant del parc tenim edificis per totes bandes. I és veritat que hi ha molta gent que per fer el seu trànsit cada dia, per anar cap a la feina o per anar cap a l'escola, creua aquests jardins, transita per allà, vull dir que sempre hi ha moviment. També hi ha gent que va passejar i també hi ha gent que va al Centre Cívic, que aquí també hi ha molt flux de gent. Tot i que és un lloc tranquil, també. Sí, molt tranquil, molt tranquil. Ara estem veient, mira, una de les coses singulars del parc són aquests bancs. Aquests bancs els van dissenyar els mateixos arquitectes que van fer la rehabilitació d'aquests jardins. Són de fusta i les rodes imiten rodes de patins, són de pedra. També van fer uns fanals especials per aquest jardí. Aquí veiem el Centre Cívic i molta de la gent que hi va cada dia. Una mica la vegetació que podem trobar. Està ben cuidat, realment, sí. L'edifici, antiga residència de la família Conde, imagina't, com vivia la gent. I una mica com la sinuositat d'aquests camins, els xipresos molt alts. És un parc que té característiques similars al de Vila Amèlia, perquè hi ha arbres centenaris, palmeres... Ja veiem els edificis que envolten tot el parc. Llavors, combina amb això, no? Les palmeres, molt antigues palmeres canàries, també hi ha antilers, hi ha xipresos molt alts, i realment la vegetació és similar a la de l'altre lloc. Sí, sí, perquè era la continuació, per dir-ho d'alguna forma, o formava part del parc de Vila Amèlia. Sí, sí, és així, és evident. Doncs molt bé, vosaltres el que heu de fer és fer un recorregut per tots aquests parcs que us recomana l'Elisenda, perquè descobrireu parcs, per una banda, i racons inolvidables, no? Sí, a més aquí tenen l'avantatge que poden veure els dos alhora. Sí, i tant. El dia que aneu a aquesta zona podeu veure els dos i veureu també una miqueta les diferències que hi ha, no? També hi ha una zona que és per la gent gran, vull dir que està molt bé. I a més pots traslladar-te a primers de segle, perquè realment aquests jardins s'han restaurat com va ser abans, i això podem veure com vivien en aquella època les persones que tenien calés. I hi ha molta vida, són moltes activitats també, perquè hi ha una zona que realment és per fer totes les activitats del barri, i està molt bé anar-hi i conèixer els dos vessants, el que era un únic jardí del segle XIX convertit en dos jardins públics i en molt lluny. Molt bé, doncs ha sigut un plaer, com sempre, tenir-te aquí. Molt bé, Carles. I la setmana que ve continuem. Em sembla que tens una sorpresa, perquè marxarem una miqueta de que són els Parcs i Jardins de Barcelona. Sí. I també val la pena veure'l per descobrir. És un lloc diferent, que us explicaré la setmana vinent. Molt bé. Vinga, doncs, fins la propera setmana. Moltes gràcies. Doncs nosaltres ara anem a veure un reportatge que us hem preparat, com sempre, d'Espais Exteriors. Tornem a ser a la comarca del Vallès Oriental, un jardí molt particular, un magnífic i gran jardí. Com veieu, té una bona esplanada de gespa, i aquí hem de donar l'enhorabona al projectista, al paisatgista que va realitzar aquest projecte. Es tractava d'un terreny amb molt de desnivell, i ell, el logro que va fer, el projecte es veu per si sol. Jo crec que li he de donar l'enhorabona. És un jardí que està obert totalment,
el que penetri bé el sol i està envoltat de vegetació. Per una banda doncs, hi ha el carrer, que hi ha unes tanques que separen doncs, el carrer, com és lògic, però aquí unes tanques vegetals. A la meva esquena hi ha molta vegetació, a la meva dreta doncs, hi ha una mena de bosc, un tros de bosc que també pertany a la propietat i, com veieu, envoltat d'uns grans arbres, en aquest cas doncs, alzines, roures, arbres autòctons d'aquí. Envoltat per parterres sinuosos amb unes plantes magnífiques. Com podeu veure, els parterres estan sinuosos a tot el voltant del jardí. Aquí podem veure clarament el que us vaig comentar en el jardí que vam visitar fa uns dies, també aquí al Vallès Oriental, que n'hi ha plantes de clima subtropical, com és el cas d'aquests agapanthus, i que s'aclimaten perfectament. Això sí, durant l'hivern ho passa malament. I segurament, si l'hivern és molt, molt cru, doncs patirien bastant més, fins i tot arribarien a morir. Però no és el cas de la resta de plantes. Us prometo una altra visita a la primavera, quan estigui exuberant. Llavors la visió d'aquest jardí serà totalment diferent. El jardí està dividit en tres parts, jo diria que gairebé iguals. Un 30% de jardí, 30% de bosc i l'altre restant de 30%, o en aquest cas doncs seria gairebé un 40%, estaria la zona dedicada a l'oci, com una pista de tennis, un magnífic hort o oliveres o altres tipus d'arbres fruiters. Això fa d'un conjunt paisatgístic tremendo. Com podeu veure, aquest jardí també compta amb una gran col·lecció d'oliveres. Oliveres i arbres fruiters i rosers, tot una vorera plenes de roser que elaborem la propera primavera. Bé, ja estem preparats per respondre als vostres dubtes i consultes que ens feu arribar aquí al programa. Algunes d'elles, ja sabeu, tenim la nostra pàgina web, el nostre correu electrònic, eljardí@eljardidecarlesherrera.com, i Instagram, Facebook i Twitter. Començarem per la primera de les que farem avui. El Leo Santamaria ens comenta que té un còleo, i que el té com aquest, amb les branques pelades i només fulles a la part de dalt. Em pregunta què hem de fer. Doncs bé, està claríssim. Agafar les tisores i fer això. I ja el tens preparat perquè faci una bona brotada i que res, en poc temps doncs, torni a estar compacte com el que hem pogut veure a les imatges. Aquests talls d'aquí doncs, el pots tallar per la meitat i plantar-lo amb un nou test. D'aquesta forma es podria fer, traiem les fulles laterals i deixant només les de dalt. Així en tindríem una nova planta. I aquí exactament el mateix. Doncs això clavat a terra, en poc temps tornaria a fer, bueno, faria arrels i tornaria a fer fulles, brots i formaria dues plantes individuals o bé les podem posar doncs, al mateix lloc. Veieu perfectament, hem tallat per sobre del segon nus i la resta de poda doncs, la podem utilitzar per plantar amb un nou test i formar una nova planta. Ara anem per les segones de les consultes. En aquest cas es tracta de l'Encarna Ortega i ens diu que li agradaria saber si pot podar les petúnies, perquè cada any les té preciosa, però arriba un moment, al mes de juliol, aproximadament, que queden amb els troncs pelats, exactament igual que el coleu. Sí, el que hauries de fer no és tant tallar-les, sinó que quan estan bé, quan estan exuberants, tallar-li simplement la punta, és a dir, de tots els brots que tenen les poncèties, les petúnies, doncs tallar-li només el brot terminal dels brots, diguem-ne. Això el que fem és doncs, fer un tap aquí, la saba es para per aquí sota i el que fa és induir
tallar aquí, és induir doncs, la brotació per als costats. I d'aquesta forma gaudirem d'una petúnia super exuberant, super tupida durant tota la temporada. Si no ens en recordem, si ens arriba el mes de juliol, doncs el que hem de fer és tallar el brot de la petúnia, que és llarg i que només té fulles a les puntes, tallar per sobre de les últimes fulles, deixant tot el tronc pelat a sota i dues fulles o tres a sobre. Un cop rebroti per al mig, doncs hem de tallar més a baix per sobre d'aquests brots. I d'aquesta forma es recuperarà. El que passa que hi haurà un impàs de 15 dies, 3 setmanes, que estarà malament. En canvi, si li talles els brots, doncs sempre, durant tot l'any, si li dones les atencions adequades, la tindràs perfecta, en perfectes condicions. I ara anem a veure aquestes imatges que ens han arribat aquí, que ens feu arribar aquí al programa. Comencem per l'Eduard Comas, que ens ensenya una magnífica, bueno, una quèntia i un cròton preciós, i ja el podeu veure en pantalla, plantat en jardinera, la quèntia està magnífica i el cròton també. I la segona ens l'envia la Diana Coll i ens mostra doncs, un hort que suposem que és de l'hivern per al tipus de cultiu, en aquest cas suposem que és de l'interior de Catalunya per el tipus de planta que està cultivada i la forma de cultiu que té. Doncs bé, fins aquí el que ha donat de si el consultori, l'apartat del consultori, i ara anem a gaudir d'unes d'aquestes receptes que ens fan el xef que participa en el nostre programa a la secció Barbacoa. En aquest cas, doncs, el Santi Ortiz del restaurant Moon de l'Hotel Càndido ens prepara una magnífica i bueno, gustosíssima recepta. Avui visitem el restaurant Moon de l'Hotel Càndido de Terrassa i ens acompanya el seu xef, en Santi. Què tal, com estem? Bon dia, molt bé. Aquí estem preparant una recepta. Uh-huh. És una recepta clàssica, però a la vegada un acabat final, doncs, una un pèl creativa. Juguem amb tècniques un pèl obligades, com pot ser una simple papillota, uh-huh. un simple paper d'alumini. Llavors treballem una miqueta el que és un producte, un bacallà que el tenim aquí. És un morro, és la part central del bacallà, que el refrescarem una miqueta d'unes fulles d'alfàbrega. Llavors farem una varietat de tècniques, com fer una poma al caliu, el que és amb una barbacoa, i com fer el que és una escarxofa típica de tota la vida, el que és a la brasa. Tot això després ho ajuntarem. Farem un tàrtar de poma amb escalivada, els sucs el farem amb una vinagreta que tenim aquí de mel i mostassa, ho ficarem un tot de cítric amb el que és la llimona i ho acabarem una miqueta d'ous germinats per acabar-ho de fer tot una miqueta més fresquet. Bueno, així tenim el bacallà. L'hem de ficar una miqueta el que és aquest oli, que és un oli... És un oli de producció pròpia. És un oli, aquest és un oli coupage, que es diu. Uh-huh. És una varietat de corn i cabra, juntament amb una miqueta el que és arbequina. Ho vull aromatitzar una miqueta amb unes fulles d'alfàbrega, perquè m'agrada molt, la intenció que tinc sempre és de buscar una miqueta de frescor. Planta aromàtica, vale. És el cas. Llavors, de l'alfàbrega. Un toc de dolç, el que és la pròpia poma. Doncs molt bé. El tanquem una miqueta. I el deixem una miqueta que respiri, només una miqueta. I començarem a ficar-la a la part de dalt, el que s'interessa que vagi suant el bacallat, que vagi suant, que vagi un procés per si sol, que no pateixi. Una temperatura que pots oscil·lar entre 180 i 200 graus. Sí, sí. Això tenim una gran sort, que la Weber té això, que actua com a forn, a part de com graella. Correcte. No? Llavors també, molt important, el que és aquesta part de dalt, que això ens permet per fer moltes verdures al caliu, molts peix, carns que no necessiten una cocció directa. Uh-huh. Bueno, ara anem a buscar el que és el que ens agrada a tothom, el que és l'entenent, el que és la clàssica barbacoa. Farem una escarxofa, és una escarxofa novella d'aquí de la zona, d'aquí del plat. A més, ara estem en plena època de trobar unes escarxofes. Aquí el que els hi farem és fer-hi uns tallets. Bueno, aquí tenim l'escarxofa ja talladeta, la deixarem amb un raconet al plat. I també farem el que és una esbergínia. Ja la tens marcada i tallada? Tallada pel mig. Molt bé. Vale? Li tallaré una miqueta, perquè creiem que n'hi ha massa. I llavors l'únic que s'ha de fer és coure-la, fer-li unes tiretes perquè la seva cocció arriba més el que és a l'interior. Molt bé. Poder aprofitar el que és la mateixa barbacoa. Mira, ja fa olor. Correcte. Sí, a bacallà. No sóc gaire amant de ficar-los-hi els aliments, el que són olis de sobres, perquè entenc que l'oli bueno, ho espatlla una miqueta. Bueno, ara ja ho tenim al 50-60% del que és el contingut del que ho vam arribar al plat final. Vale?
Mira, Ramon, hi tirem un rajolet d'oli, que això ens ajudarà el que és acabar de lligar el que és el plat. Això ja està al punt. Sí, ho ha callat una pinta de fàbula. Llàstima, el que deia ell, que a través de la càmera no es pugui olorar, perquè és un perfum extraordinari. Bueno, ara aquí l'elaboració és el que és el plat. Vale? Agafem la poma, agafem les fulles d'alfàbrega, ho agafem tot i ho deixem aquí. Vale? Ja el tenim aquí, el plat final. Perfecte. La presentació, una obra d'art, i l'aroma no us la podeu imaginar. Ara només falta tastar-ho. Perfecte, gràcies. Bueno, Carles, t'he preparat aquí el que és ja la tauleta, preparada per poder degustar el que és el bacallà. Però prèviament començarem amb un tastet, el que és el... D'oli. D'oli. D'aquest oli que tu has posat en el bacallà. D'aquest oli tan potent que tenim la sort de tenir aquí. Ho provarem. Has dit que canvia de sabor quan arriba a taula? Sí, normalment tens que tindre un toc ametllat, una miqueta picant, el que la característica que té, que mai perdrà el gust afruitat. Fantàstic. Aquest que t'he ficat és el premium, és meitat corn i cabra amb l'arbequina. Recorda la meva infantesa, que menjaven aquell pa amb oli. Sí. Em recordes? Vull dir, quan érem petits. Fantàstic. Doncs anem a provar el plat. Ens expliques una mica la preparació d'aquest plat? T'explico. És un... Jo mentrestant vaig a tastar-ho. És un nom molt clàssic, és un morro de bacallà amb papillota. Si t'hi fixes ara que l'has pinsejat, te l'has queixat una miqueta i es veu la blancor del bacallà, la seva, el seu aroma. És un bacallà, no, res de tractar, tastat. Només el de salat previ i ja està. Deliciós. Aquí estàs provant el que és una carxofeta, el que és el caliu, a la brasa, tradicionalment, una textura una miqueta del que és el dente. Llavors t'he ficat aquí també, amb el mateix caliu, hem fet el que és la poma i l'esbergina i la graella. T'he fet com si fos un acompanyament, així, és una miqueta agradolç, que el pots provar, si vols, amb aquest platet, amb aquest trosset d'aquí, correcte. Llavors t'he ficat a sobre de tot el que és també la pell del mateix bacallà. És una pell gelatinosa, que això que li diem nosaltres és el caviar del que és el bacallà. Deliciós, és extraordinari. Podeu fer a casa vostra perquè és extraordinari. Veig que m'has preparat una mica de vi. Sí, t'he preparat un vi molt adequat per el que és aquesta ocasió. És un vi blanc, és un vi de terra de Manlleu. És un nom molt simpàtic, que és el nou de més 500. Doncs brindem per la bona cuina que fas aquí al restaurant Mont de Terrassa, de l'Hotel Càndido, i espero tornar-nos a trobar un altre dia amb una recepta tan o més deliciosa que aquesta. Penseu que està fabulós. Ho podeu fer a casa vostra perquè és molt fàcil. Ho he explicat molt bé i realment els ingredients són fantàstics. Per vosaltres i per tu. Molt d'èxit. Fins aquí el que ha donat de si el programa d'avui. Espero que hagi sigut del vostre interès. Ja sabeu, nosaltres estem treballant per això, per divulgar i, sobretot, d'alguna forma, que vosaltres us aficioneu a cuidar, si més no, estimar les nostres plantes, perquè si no teniu possibilitat de tenir plantes, sempre teniu al vostre abast els parcs i jardins del nostre país que, bueno, estan ahí per visitar-los i per gaudir d'aquest magnífic ambient i poder respirar sanament. Així, doncs, si no podeu tenir plantes a casa vostra, per el que sigui, perquè no teniu temps per cuidar-la, per el que sigui, visiteu algun d'aquests jardins i en gaudireu i disfrutareu i, a més, doncs, us beneficiarà profundament. Doncs bé, els esperem aquí demà al mateix lloc i a la mateixa hora. Que sigueu molt feliços i, com sempre, que plantes i flors us acompanyin.